la meva companya es diu Denisa i jo em dic Albert i ara us explicarem la notícia de la mort de la Lady, una gossa. Era la gossa de Lian, un nen de primària de Miralcamp. El 24 de gener va morir la Lady, la gossa de Lian. Es va morir de vell, es va morir mentre la passejava pel carrer. La Lady era d'estatura mitjana, de pèl marró i blanc. D'aquí 2 dies, Lian va tenir una sorpresa. Li van regalar un altre gosset. Gràcies per la vostra confiança. Notícies d'Albert Massot Espinet. Denisa Corlanyonet. Hola, molt bon dia. Som l'Àngel, que és el meu company, i jo, que em dic Blai. I ara us explicarem la nostra notícia. Ja arriba el Carnestoltes. El dia 24, 25 i 26 de febrer ja és aquí. El dia 24 es fa el Carnestoltes escolar a Miralcamp, la tradicional rua. El dia 25, a les 6 de la tarda, es fa el concurs de disfresses al poliesportiu municipal. A les 12 començarà la disco mòbil. El dia 26 a les 2 tindrà lloc la gran sardinada i a les 7 l'escalanífic al poliesportiu municipal de Miralcamp. Serà una gran festa molt divertida. Hi haurà DJs i grups de música. I fins aquí la nostra notícia. Gràcies per escoltar-nos. Hola, molt bon dia. Som la Yasmina i jo l'Unai. I ara us explicarem la notícia de l'aniversari de la Niña Pastori. El 1 de febrer, la Niña Pastori va fer l'aniversari. Va complir 39 anys i aquell mateix dia va tenir una filla. Va ser la Revolució Flamenca fa 6 anys i ha venut més de 1.000 discs. I la seva primera cançó la va fer als 19 anys i va ser Tu me carmelas. El dilluns de la setmana passada va ser la seva boda a les 10:30 de la nit. El dimecres de la setmana que ve farà el seu centre concert que començarà a les 12:45 de la nit a la plaça Major de Madrid, juntament amb el Canelita. Els dos formen un gran grup. Fins aquí la nostra notícia. L'Ajuntament de Miralcamp es renova. S'inicien les obres de remodelació als espais i equipaments de les oficines de l'Ajuntament de Miralcamp. L'Ajuntament de Miralcamp començarà en breu les obres per ampliar els espais d'atenció al públic, així com també els espais per tal que els seus treballadors disposin d'uns espais més adequats per tal de poder portar a terme en millors condicions el seu treball. Al mateix temps, també es milloraran els equips de climatització informàtics, ja que han quedat obsolets. La durada de les obres es preveu que sigui d'uns 4 mesos aproximadament. L'empresa que durà a terme les obres i els millors dels equips tecnològics serà l'empresa Obras Martínez. L'obra seria adjudicat després d'un concurs públic, on es van presentar 3 empreses més. Obras Martínez va presentar la millor oferta. Durant les obres, les oficines de l'Ajuntament i les seves treballadores es van desplaçar als despatxos espais existents. Els baixos i els soterranis de l'edifici estan ubicats. Fins aquí la nostra informació municipal. Moltes gràcies per la vostra atenció. I a Josep. Hola, benvinguts a les notícies Sol de Ponent. El meu company Javier i jo, que em dic Ona, us explicarem el descobriment d'un tauró històric al mar Mediterrani. Uns investigadors van trobar un tauró històric al mar Mediterrani. Avui han descobert un tauró històric al mar Mediterrani. Feia de llargada 5,5 metres i d'alçada 6,5 metres. Feia 100 anys que l'estaven buscant, perquè és una espècie extingida, però hi ha documents que en parlen. Els investigadors estan investigant quina espècie és. Es pensaven que era un tauró pelegrí, però no estan segurs, perquè
tenia 6 potes i el tauró pelegrí té només 4. Uns altres investigadors van trobar la mateixa espècie de tauró fa 50 anys, però no van poder descobrir l'espècie de tauró que era. I fins aquí les notícies de Salt de Ponent. Esperem que hagin quedat ben informats. Partidàs del Barça ahir contra el Real Madrid. El Barça va guanyar 5-0 contra el Real Madrid al camp del Barça. Els gols són els següents. 2 gols de Messi al minut 10 i al minut 19 de falta. Suárez un gol al minut 50. A la segona part, Piqué un gol al minut 80 de córner. Iniesta un gol al minut 119. Després, als minuts afegits, Cristiano Ronaldo va fer un gol, però van pitar fora de joc. Llavors, Sergio Ramos va fer una falta al Messi i li van treure targeta vermella, o sigui, expulsat. El Barça va derrotar el Real Madrid amb molta facilitat. Llavors, el Madrid es va disgustar. Fins aquí el partidàs del Barça. Les autores són Ares Pérez i Marta Castellano. Accident de moto a Miralcamp, al camí de Torregrossa. Bon dia, jo em dic Nadali i ara falta la Sònia. Ahir va haver un accident a la carretera de Torregrossa. La moto era marca Harley. El noi tenia 25-26 anys. Està ferit a l'Hospital Nacional de Vilanova de Lleida. Gràcies al cas, es va estalviar algunes ferides. La moto es va arrossegar 1 metre des d'on va caure el noi, i el noi 1 metre més des d'on ell va caure. No sabem el nom, però sí d'on ve. Ve de Miralcamp. L'accident se va quedar per una pedra bastant gran, que la va agafar justament amb la roda. I fins aquí la nostra notícia a última hora. Esperem que es recuperi aviat. Fins demà a les notícies Salt de Ponent TV. Hola, bon dia. Som l'Adrià i el Pau i us informarem sobre el partit de futbol del Barça contra Madrid. Van jugar a la Champions. Piqué es va lesionar al minut 25 i van haver de parar el joc durant 5 minuts. Messi va fer un gol. Després, Neymar va marcar el segon gol. Seguidament, Sergio Ramos va marcar el primer gol del Madrid. A continuació, Ronaldo va fer el segon gol del Madrid. Finalment, Luis Suárez va marcar l'últim gol al minut final i va salvar el Barça. Per tant, 3-2, guanya el Barça la Champions. Gràcies per la vostra atenció. Esperem que hàgiu quedat ben informats. Hola, bon dia. Som el Marc i jo l'Eloi. I ara us explicarem una notícia dels esports. Messi renova el contracte amb el Barça. Messi, amb 30 anys, renova el contracte amb el Barça el dia 10 de febrer de 2017. El renova perquè li ha caducat el contracte el dia 9 de febrer del mateix any. Ho va renovar a la masia del Barça amb els directius del Barça i el president Josep Maria Bartomeu. El renova fins als 35 anys, o sigui, 5 anys més de la seva carrera amb el Barça. 3 dies abans, Neymar va renovar el seu contracte, perquè també li havia caducat. Ho va renovar per 3 anys més a la seva carrera del Barça, o sigui, fins al 2021. També ho va fer amb els directius del Barça i el president Josep Maria Bartomeu. Fins aquí les notícies de Salt de Ponent TV.